Consell ha autoritzat la contractació mixta d'obres i serveis del contracte, conservació, reparació, abalissament, enllumenat i jardineria en les carreteres dependents de la Conselleria. En aquest cas, és la contractació per a la província de Castelló i Alacant, zona centre. El contracte es divideix en 4 lots per tal d'optimitzar la gestió de la xarxa i la seva conservació. El lot primer és la zona d'Alacant centre, el lot segon zona Castelló centre, lot tercer zona Castelló nord i lot quart zona Castelló sud. L'àmbit d'actuació s'estén a 1.300 quilòmetres de la xarxa de carreteres autonòmiques i per primera vegada el contracte incorpora actuacions en conservació i reparació de les parades d'autobús interurbà i en la xarxa tant de vies ciclistes com de vies verdes. Avui, 9 de desembre, que és el Dia Internacional contra la Corrupció i, per tant, el Consell, la Conselleria de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació de la Generalitat se sumen a la celebració d'aquest dia amb una conferència que donarà l'exmagistrat de l'Audiència Nacional Pablo Ruz en la nau de la Universitat de València, titulada La investigació de les causes de corrupció i que se celebrarà el 15 de desembre, el dijous, a les 18:30 hores.